una de les vies verdes més visitades per cicloturistes a França només té 40 quilòmetres. Té una similitud important a les característiques de les vies verdes de les Terres de l'Ebre. Per aquesta raó i amb l'objectiu de potenciar el turisme en bicicleta als més de 1.000 quilòmetres de rutes diverses, el Consell Comarcal del Baix Ebre, a través del projecte Baix Ebre Avant, ha impulsat amb els empresaris del territori la creació de 30 nous productes i la publicació d'un mapa per consolidar l'oferta cicloturística al territori. Un mapa turístic on s'han marcat els dinaris més destacats no només del Baix Ebre, sinó de les Terres de l'Ebre. I per què ho hem fet això? Per donar visibilitat davant dels mercats de proximitat internacionals d'esta incipient, podem dir, incipient o inicial oferta cicloturística ebrenca. Basant-se en el concepte de terra de natura, d'art, de cultura i de bona gastronomia, aquest dossier posa a disposició dels cicloturistes un ventall de possibilitats que permet escollir entre la descoberta pausada del paisatge de les vies verdes o també els camins i carreteres de baixa intensitat de trànsit. Aquesta és una especialització tant per camins planers, com és el Delta, com per camins amb més pendent, tenim un territori d'excel·lència. Amb vies verdes, per tant, segures, amb camins adaptats, amb poca intensitat de trànsit. Després d'una enquesta formulada a més de 90 empreses, el 86% d'aquestes, basades en el turisme, aposten per dipositar la confiança amb el cicloturista. És molt important que es facin les accions que s'estan fent últimament i que poguéssim conjuntament, la part privada i pública, poder visitar altres actors que ja desenvolupen el cicloturisme i les activitats de la natura des de fa molt de temps. Un dels elements gràfics d'aquest projecte és el mapa que dibuixa totes les rutes i que el Baix Ebre Avant ha preferit afegir a les altres tres comarques del territori per promocionar el turisme d'una manera més conceptual.